Capítol 22. En Pinotxo descobreix els lladres i, com a recompensa d'haver estat fidel, rep la llibertat. Cap a la mitjanit, quan ja feia més de 2 hores que dormia profundament, el va despertar un xiu-xiu de veuetes estranyes que li va semblar que venien de l'era. Va treure la punta del nas pel forat de la caseta i va veure 4 bestioles de pelatge fosc, que semblaven gats, reunides en consell. Però no eren gats, eren fagines, uns animalets carnívors que es deleixen sobretot pels ous i els pollastres joves. Una de les fagines es va separar de les companyes, va anar cap a la porta de la caseta i va dir en veu baixa: «Bona nit, Melampo!» «No em dic pas Melampo», va respondre el titella. «I doncs, qui ets?» «Soc en Pinotxo». «I què hi fas aquí?» «Faig de gos de guarda». «On és en Melampo?» «On és el gos vell que vivia en aquesta caseta?» «S'ha mort aquest matí». «S'ha mort? Pobra bèstia, tan bo que era. Però, per la cara que fas, tu també sembles un gos de bon tractar. Ho sento, però no sóc cap gos». «Doncs, qui ets?» «Sóc un titella». «I fas de gos de guarda?» «Malauradament, de càstig». «Doncs mira, et proposo els mateixos tractes que tenia amb el difunt Melampo. N'estaràs content». «I quins tractes són?» «Nosaltres vindrem un cop per setmana, tal com hem fet fins ara, a visitar de nit aquest galliner. I ens endurem 8 gallines. D'aquestes gallines, 7 les menjarem nosaltres, i una te la donarem a tu amb la condició, és clar, que facis veure que dorms i no et vingui mai la pensada d'abordar i despertar el pagès». «Això és el que feia en Melampo?», va preguntar en Pinotxo. «Això mateix, i sempre ens vam entendre de primera. De manera que dorm tranquil·lament i ja pots estar segur que abans de marxar et deixarem sobre la caseta una gallina ben plomada per a l'esmorzar de demà. Entesos?» «I tant», va respondre en Pinotxo, mentre sacsejava el cap amenaçadorament, com si volgués dir: «Ja en tornarem a parlar». Quan les 4 fagines es van veure segures, van anar de dret al galliner, que es trobava ben bé al costat de la caseta del gos, van obrir la porteta de fusta que en tapava l'entrada a cops de dents i d'urpes i s'hi van ficar a dins l'una darrere l'altra. Però tan bon punt van ser a dins, van sentir que la porteta es tornava a tancar amb molta violència. Qui l'havia tancat era en Pinotxo, que, no content d'haver-la tancat per a major seguretat, va posar-hi una gran pedra al davant com a puntal. I aleshores va començar a bordar. I bordava ben bé com si fos un gos de guarda, fent bup, bup, bup amb la veu. En sentir els lladrucs, el pagès va saltar del llit, va agafar l'escopeta, es va abocar a la finestra i va preguntar: «Què passa?» «Hi ha lladres», va respondre en Pinotxo. «On són?» «Al galliner». «Ara mateix baixo». I sí senyor, en un tres i no res, el pagès va ser a baix. Va entrar corrents al galliner i, després d'haver arreplegat les 4 fagines i d'haver-les ficat dins d'un sac, els va dir tot satisfet: «Al final m'heu caigut a les mans. Us podria castigar, però no sóc pas tan dolent. M'acontentaré de portar-vos demà a l'hostal del poble del costat, perquè us espellin i us coguin com conills. És un honor que no us mereixeu, però als homes generosos com jo no els ve d'aquestes petiteses». Després es va acostar en Pinotxo, es va posar a fer-li moltes moixaines i, entre altres coses, li va preguntar: «Com t'ho has fet per descobrir el complot d'aquestes 4 lladregotes?» I pensar que en Melampo, el meu fidel Melampo, no s'havia donat mai de res. El titella, aleshores, hauria pogut explicar tot el que sabia. Hauria pogut explicar els pactes vergonyosos que les fagines tenien amb el cos, però va recordar que el gos era mort i va pensar: «De què serveix acusar els morts? Els morts són ben morts,
i el millor que es pot fer és deixar-los en pau. Quan les fagines han arribat a l'era, dormies o estaves despert? Va continuar el pagès. Dormia, va respondre en Pinotxo, però les fagines m'han despertat amb les seves xerrameques i una ha vingut fins a la caseta a dir-me: si promets que no bordaràs i que no despertaràs l'amo, et regalarem una gallina ben plomada. Heu vist quina barra? Fer-me a mi aquesta proposta, perquè jo sóc un titella, sí, i potser tinc tots els defectes del món, però no tindré mai el de servir de tapadora de gent deshonesta ni el d'anar-hi a mitges. Bon noi, va explicar el pagès, tostant-li l'espatlla. Aquests sentiments t'honoren, i per demostrar-te que estic content, et deixo lliure ara mateix perquè puguis tornar-te'n a casa. I li va treure el collar de gos.